però com feien aquestes curvetes així, atractiu. No es pot córrer molt perquè hi ha gent sempre, però bueno, aquí aquest tros no sé què passa, aquest tros és guapíssim. Amb aquest tub aquí al final, guapíssim, veus? Molt ràpid. Aquí un giro aquí, dreta, esquerra, molt bé. Pedrolo, que es passa bé. Aquí és una diagonal puta. Aquí, cada cop. Bueno. Aquí s'arriba a la font de la Marquesa. Veieu? Que surt aigua. Increïble.